Bé, com sabeu, el Partit Socialista presenta aquesta moció amb motiu del dia 17 de maig, del passat dia 17, que és el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia, que és una jornada destinada a denunciar la victimització de les persones LGTBI per discriminació sexual i delictes d'odi i per a reivindicar la defensa i seguretat i protecció dels drets i garanties de les persones per la seva condició, expressió i orientació sexual. Perquè la diversitat no fa mal, però la discriminació sí. Causa dolor, patiment i la pèrdua irreparable de vides personals, així com de valors, oportunitats i de la necessària consciència col·lectiva per acabar amb els marges socials de la segregació. És una demanda real establir polítiques de diversitat sustentades en pilars bàsics com la prevenció, la seguretat i l'assistència integral del col·lectiu. I per tot això proposem els següents acords que tinc per aquí, que són que l'Ajuntament de Catarroja mostra el seu compromís amb el col·lectiu LGTBI i condemna tots aquells actes i manifestacions que els discriminen per la seva orientació sexual i identitat sexual. En segon lloc, l'Ajuntament de Catarroja es compromet a l'impuls de campanyes de sensibilització i promoure mecanismes de suport i respecte. En tercer lloc, aquest Ajuntament es compromet a seguir duent a terme diferents mesures en la matèria i a introduir-ne de noves de manera progressiva a fi de garantir la igualtat de tracte a gais, lesbianes, bisexuals, transexuals i intersexuals. I entre les mesures estan la celebració de totes les dates importants del calendari LGTBI, la implementació d'un pla de diversitat per al municipi, la formació en diversitat per al personal de l'Ajuntament, formació en delictes d'odi per a la policia local, elaboració d'una programació cultural que ajudi a visibilitzar i sensibilitzar en matèria de diversitat, el reconeixement i visibilització de persones rellevants del municipi que siguin referents en matèria de diversitat i impulsar des de l'Ajuntament l'associacionisme del col·lectiu LGTBI. I en quart lloc, aquest Ajuntament treballarà en la mesura que siga possible en els centres educatius, les diferents administracions i també en els centres de majors la formació sobre la diversitat sexual. El punt 5, instem al Govern d'Espanya que continuï treballant i fomente l'asil i refugi a persones LGTBI perseguides als seus països d'origen i instem també al Govern d'Espanya a continuar impulsant una llei per la igualtat de tracte i no discriminació del col·lectiu LGTBI, abordant de manera integral els obstacles per a exercir la seva plena ciutadania. Això és tot i des del PSPB ens agradaria que li donareu suport a aquesta moció perquè al final és una declaració d'intencions i una forma de donar suport al col·lectiu. Gràcies.